Són els 17 nous agents de la Policia Municipal de Terrassa, 14 homes i 3 dones, que s'incorporen al cos, concretament a la Unitat de Vigilància Territorial. Aquest dijous han rebut la visita de l'alcalde Jordi Ballart i del regidor de Seguretat Xavier Rivero al Club de Tir de Precisió de Terrassa, emplaçament de les pràctiques dels nous policies. Una formació atípica per la crisi sanitària, però que no ha trastocat la planificació dels nous agents que divendres acaben la seva formació, rebran l'arma reglamentària i el mateix dissabte alguns d'ells ja patrullaran pels carrers de la ciutat. Un procés que va haver de passar fa uns anys l'actual regidor de Seguretat. Este año de prácticas se vive con mucha ilusión y se pasa de una parte teórica a una parte ya real, de trabajo real en la calle, con el ciudadano, y es una experiencia, bueno, pues inolvidable. Ese aprendizaje de lo que has aprendido en los 9 meses de escuela, ponerlo en práctica en el día a día, en la trinchera. Ahora van a estar en la trinchera en el día a día y se van a encontrar con situaciones que en la escuela podrían tener una solución, pero en la calle, en la vida real, pueden tener diferentes soluciones. Terrassa compta amb una plantilla de 235 agents de la Policia Municipal, apropant-se a la xifra òptima per la tercera ciutat de Catalunya, que seria de 250. Ballart ha aprofitat l'ocasió per reclamar un cop més a la Generalitat més efectius dels Mossos d'Esquadra, atesa la situació d'excepcionalitat que es viu. Des de l'Ajuntament estem fent esforços en incrementar aquestes plantilles de la Policia Municipal, però també, i especialment en el moment que estem vivint, també demanem un esforç al Govern de la Generalitat. Sabem que en aquest moment han sortit 700 nous Mossos de l'escola de policia. Sabem que estan a les portes d'incorporar-se, pel que hem parlat amb el Govern de la Generalitat, van destinats no a Barcelona, sinó al conjunt de la regió metropolitana, i per tant també demanem, si us plau, que tinguem més Mossos d'Esquadra a la ciutat de Terrassa. És una demanda de fa molts anys. De fet, no veiem massa presència les últimes setmanes, els últims mesos al carrer, quan més ho necessitem. Sobretot és que els que s'incorporin nous estiguin al carrer, se'ls vegi i faci que la policia municipal puguin fer la seva feina de garantir el compliment de les ordenances, que és la tasca prioritària i fonamental de la policia municipal. Els nous agents han exhibit la seva punteria en els darrers dies de formació. La SECOT aposta pel teletreball i reclama una anàlisi en profunditat de tots els actors implicats per fer-lo viable. L'organització empresarial ha elaborat un document d'anàlisi i de mesures per contribuir a enriquir el debat per la seva regulació. L'objectiu és arribar a un acord amb una base prou sòlida com per executar mesures adaptables a la realitat i les necessitats socials. La patronal assenyala que per les empreses el teletreball pot implicar més expansió geogràfica i captació del talent, menys absentisme laboral i despeses de desplaçament, així com una organització orientada al treball per objectius. Per contra, pot suposar una menor identificació del treballador amb l'empresa, de difusió de lideratges o de control de la informació confidencial. En el cas de les persones treballadores, SECOT creu que podrien trobar avantatges en una major autonomia i flexibilitat, major conciliació amb la vida familiar, menys temps de desplaçaments o més oportunitats laborals. I com a inconvenients, el document inclou un possible aïllament de la persona, sedentarisme o augment dels conflictes en el nucli de convivència. Des del punt de vista social, l'entitat apunta menys desplaçaments i menys contaminació, menys accidents in itinere o la inserció de determinades persones al mercat de treball, mentre que disminuiria el control sobre les condicions del treball o la promoció de les relacions interpersonals. El sector ha patit i continua patint. La pandèmia està tenint els seus efectes negatius no només a nivell econòmic, també en l'emocional entre el col·lectiu de persones que treballen en els centres especials de treball. Són persones, en la major part, d'especials dificultats i, a més, més vulnerables. Aquest és el cas del Leure Centre Especial de Treball i, més en concret, del seu servei de jardineria. La primera fase del confinament va ser molt dura. De la vintena de treballadors, només 3 van poder seguir realitzant la seva feina com a servei essencial al cementiri municipal, amb tasques de desinfecció, jardineria i neteja dels espais verds. No vam poder treballar precisament pel tema dels cotxes, de la utilització. Nosaltres anem 3-4 persones. Vull dir que primer vam deixar a casa les persones amb persones de risc i vam continuar la feina, doncs, els que podien anar a treballar.
Després ja al suavitzar-se les mesures, doncs ja ho hem anat tot doncs ja normalitzant. El col·lectiu es va haver d'adaptar a les condicions i requeriments de la Covid-19 i, per sort, no es va haver d'acomiadar ningú. I és que la pandèmia posa en risc gairebé 9.500 llocs de feina de persones amb discapacitat intel·lectual o trastorn mental a Catalunya. Així ho asseguren les associacions d'INCAT i Enfeina, les quals exigeixen al govern que garanteixi la viabilitat econòmica dels centres especials de treball d'Iniciativa Social de Catalunya. El sector exigeix un pla de xoc urgent que contempli, entre d'altres mesures, dotar de liquiditat als centres especials de treball, fer efectius els imports pendents o incrementar les subvencions. Ens entenem que s'hauria d'arribar a una subvenció de salari mínim del 75%. Aquesta és una reivindicació que ja podríem dir que venia amb altres situacions en què no s'estava en aquesta situació tan greu, no? I també, sobretot, el que estem reclamant a l'administració és que hi hagi una taula de diàleg on hi hem de ser presents, el que representem en el sector, perquè hem de buscar una nova fórmula pels centres especials de treball, no? S'ha de poder flexibilitzar la proposta d'ocupació que s'ofereix des dels centres especials de treball i s'ha de poder garantir el retorn de les persones també, doncs, que si temporalment treballen en un centre especial de treball però que després, per les circumstàncies que siguin, doncs, perden aquella feina o deixen de treballar en aquesta feina, que tinguin possibilitat de retorn al servei. En aquest context d'excepcionalitat, gairebé el 80% dels centres ha posat en marxa mesures extraordinàries per tal d'evitar l'aplicació d'un ERTO. Espectacular atracament el que s'ha produït aquest dimecres al matí a Terrassa. Dos homes han irromput a les 10:20 a la botiga Second Company del carrer Galileu a tocar de la Rambla d'Ègara. En aquell moment hi havia una vintena de persones, entre treballadors i clients. Mentre un d'ells els ha amenaçat amb un ganivet i se'ls ha emportat al final de la botiga, l'altre atracador ha rebentat els vidres de la secció de joieria, emportant-se joies d'or, diners en efectiu d'encàrrecs d'alguns clients i els que hi havia en aquell moment a caixa. L'assalt ha durat uns 3 minuts i els delinqüents han fugit amb una moto que han aparcat davant de la botiga. Afortunadament no hi ha hagut ferits, més enllà d'algun atac de pànic i d'ansietat de les persones que han presenciat el robatori. Els responsables de la botiga estan fent inventari, però es desconeix de moment el valor del botí. La comissaria dels Mossos d'Esquadra de Terrassa s'ha fet càrrec de la investigació i ja ha començat a prendre declaració als testimonis per identificar-ne els autors. Manuel Medina deixa aquesta setmana Can Anglada després d'anys de ser la cara visible de la lluita veïnal. En part ho fa per motius personals i en part per la sensació de frustració i de no veure futur en un barri que té sobre la taula precisament un anomenat projecte de futur per a Can Anglada. Medina es queixa, tal com va dir en la seva última intervenció al Pla Municipal la setmana passada, que aquest projecte està encallat. Hay un poco de frustración por parte de todos los vecinos. Yo soy uno de los jóvenes más de tantos y tantos que, porque como el ayuntamiento no quiere hacer cumplir la normativa, la ordenanza municipal en Can Anglada, y no quiere futuro para el barrio, ya que tiene un estudio encima de la mesa, el cual se tendría que haber dotado de presupuesto, tiene una manera muy clara de trabajar y no se ha ejecutado como se tendría que ejecutar. Medina va accedir a la presidència de l'Associació de Veïns el 2013 i des de llavors ha estat vinculat a l'entitat, sigui al capdavant o com a portaveu. En aquests anys han passat diversos projectes per a Can Anglada, com el Pla de Barris i l'Esponjament. Medina diu, però, que la transformació urbanística no ha anat acompanyada d'una transformació social. Porque el Pla de Barris se volcó mucho dinero, pero realmente lo que cambiamos fue urbanísticamente el barrio, pero no socialmente, que es lo que se tendría que haber también trabajado mucho en el Pla de Barri, y no fue así. Y luego hemos tenido un plan de esponjament, que por el problema de que ya sabemos todo, de la burbuja inmobiliaria y de todo aquello, quedó en otro nuevo, y que se está incumplido a día de hoy. Sigue incumpliéndose. O sea que ha habido un atraso brutal en un proyecto que hubiese servido para esponjar realmente el barrio. A la seu de l'Associació de Veïns, Medina fa un últim repàs a tota la documentació tramesa amb el síndic i l'Ajuntament, entre elles una petició de reunió amb l'alcalde demanada fa un any i que ja no arribarà. Tot i traslladar-se a viure a uns quants quilòmetres de distància, assegura que seguirà connectat amb Can Anglada. A mí me duele mi barrio, yo voy a seguir luchando por mi barrio, pero veo que los agentes políticos tienen que cambiar esa actitud que tienen con el barrio de Can Anglada
y querer trabajar realmente y dejar el miedo a un lado. Y yo voy a seguir, porque quien es derrotado, quien deja de soñar, y yo sigo soñando con una Cananglada que sea mejor para todos y que tenga un futuro para las personas que ahora viven y para las que vendrán. L'estudiant del Montcau La Mola, Mariona Vilamartín, ha obtingut la nota més alta a la fase general de l'ESPAU a Terrassa, un 9,66. A la ciutat són 21 els alumnes que han tret un 9 o més en aquesta fase de les proves. Jo estava mentalment preparada perquè sortís el 27, però va sortir com dos dies abans, a mitjanit, i jo estava en un sopar i va ser com tot una mica... que vaig veure la nota a la 1 de la matinada a casa. Tot i que va ser una sorpresa, la Mariona, que va fer la selectivitat a l'UPC, reconeix que les sensacions al sortir dels exàmens ja van ser bones. Jo l'anava fent i anava convençuda dels exàmens, que dic, bueno, he sortit en plan... que si he fet un fallo ha sigut d'aquells que compta molt poc. I dic, bueno, doncs és possible que tingui molt bona nota, i anava preparada. La fase general em va anar molt bé. Explica que ha pogut preparar-se bé per aquestes proves, tot i haver de seguir els últims mesos de curs de forma telemàtica. Malgrat això, hi va haver nervis. Bueno, jo tampoc anava sobrada amb una nota de batxillerat, però bueno, estava en plan... he de treure bona nota a la selectivitat perquè m'ho jugo tot aquí, no? Llavors, sí que és veritat que... potser no espantada és la paraula, perquè saps que has estudiat durant molt temps, has tingut tot el confinament, te l'has preparat bé la selectivitat, llavors clar, quan tens l'examen al davant és com la pressió de ara he de treure un 10 o he de treure molt bona nota. La Mariona vol fer medicina, a poder ser a Barcelona o Bellaterra. Ara està pendent de les notes de tall per saber si pot accedir-hi. Tota la branca científica és com molt de... les sortides que té és com molt de laboratori, de recerca, d'investigació, que està molt bé, però jo també volia tenir com alguna carrera que estigui així més de contacte amb persones i d'estar amb gent, no? No sigui tot el dia, doncs. I vaig pensar, bueno, de totes les carreres que hi ha, medicina em crida molt l'atenció. El 2020 pot ser un any rodó per la Mariona, perquè si tot va bé, també farà el seu últim any de piano després de 10 anys al Conservatori de Terrassa. Els infants de Sant Cugat han pogut gaudir aquest estiu d'esports, manualitats, jocs, aigua i lleure, tot i l'excepcionalitat d'un any insòlid. Els casals s'han hagut d'adaptar a les restriccions sanitàries i reduir grups, però s'han desenvolupat d'una manera molt semblant a la d'altres anys. De la mà d'entitats, clubs esportius, AFAS i l'Ajuntament, les famílies han pogut posar punt final a 3 mesos amb els infants a casa amb una oferta per a tots els gustos. Uns casals, això sí, que ha calgut replantejar per evitar contagis i especialment esquivar al màxim les possibilitats d'haver de cancel·lar-los sencers. Per això s'han format grups estables de fins a 10 infants, cadascun amb el seu monitor, que no entraven en contacte entre ells. La sensació de que cada dia que passa és una victòria la tenim i res, de moment sí que hem tingut molts casos de sintomatologia compatible amb Covid, però de moment no tenim cap positiu, així que creuem els dits, toquem fusta i que segueixi tot així. Tot plegat amb una experiència pionera que ha unificat els casals d'estiu de la ciutat en una proposta a cada escola sota una direcció comú i que comptava, a més, amb el suport econòmic de l'Ajuntament, que ha donat ajudes a les famílies per poder accedir en condicions avantatjoses a l'oferta de casals. Els clubs esportius, amb els seus habituals campus, no s'han quedat enrere i han mantingut també l'oferta de cara a aquest juliol. Un dels clàssics de l'estiu és el campus del Rugby Sant Cugat, amb la 9a edició, on hem pogut veure les tècniques de joc, però també les individuals com el xut a pals. Petits i grans han gaudit amb la pilota ovalada com a protagonista. I d'un esport de contacte a un altre més tranquil, però no menys exigent, la del Club Rítmica i Estètica Sant Cugat. Una 20a de nenes han gaudit d'aquest campus al Pureza de Maria, deixant la seva llar habitual, al CAR de Sant Cugat. El gimnàs de l'escola i el terrat exterior han servit per potenciar les coreografies i seguir amb un major domini dels aparells. Un campus amb una història que supera la 20a d'anys. L'arranjament del camí del Crist Treballador, que connecta la carretera de la Rabassada amb l'escola Avens i el Club Tenis Natació, ja comença a ser una realitat. L'Ajuntament ha efectuat uns treballs aquest dilluns i dimarts al tram del club esportiu, que s'ha pavimentat amb un material respectuós amb el medi ambient. Un material molt novedós, on és un paviment continu que es fa amb calent i que es fa en base de resines, resines de pi, i per tant és un material totalment acceptable dins de l'entorn que estem natural.
Amb els treballs també s'implantarà una zona de desencotxament a tocar de la rabassada i entre l'agost i el setembre s'instal·laran pilones per separar el pas de vianants del dels vehicles. Que els nens i nenes de l'escola Vents puguin arribar doncs, ja sigui caminant o en bicicleta o en unes zones de desencotxament doncs, que habilitarem per l'ocasió. La pavimentació del tram del Club Tenis Natació és la primera prova d'un material que s'incorporarà a tota la via, entre els trams de la rabassada i el club, i entre el Club Tenis i l'escola, amb unes obres que començaran a principis de 2021. Quatre dies per Terrassa és una guia històrica i cultural que acaba de publicar Josep Maria Casas, escriptor especialitzat en llibres divulgatius. És la darrera part d'una trilogia que va començar amb Descobrint Sant Cugat del Vallès i del llibre de Sabadell. L'autor defensa que Terrassa és la més turística de les tres. És un llibre per llegir, és a dir, és narrativa. I és narrativa perquè ja el títol ho diu, Quatre dies per Terrassa. Un grup de 10 persones, que són els habituals en tots els meus altres llibres, visiten Terrassa. I a través d'una guia, que es diu Núria, li van ensenyant tots aquells llocs que li semblen interessants de les ciutats, que en són molts. Tot plegat amb el relat aportat pels mateixos guies turístics de la ciutat i un munt d'anècdotes de la història. És un llibre en el que es profunditza moltíssim en arquitectura, en el que és l'art, que hi ha inclús en el carrer, monuments, biografies, hi ha moltíssimes anècdotes. Per tant, és tot un tractat de lo que és la ciutat de Terrassa. L'obra està dividida en quatre capítols que expliquen tres passejades per la ciutat i un viatge en microbús per explorar els afores de Terrassa. Josep Maria Casas és aparellador de professió i es dedica a escriure llibres des del 2012, quan es va jubilar. Llavors, clar, tiro molt per l'arquitectura i tal, però bueno, la història sempre m'ha apassionat i jo entenc que la història és la lliçó que hem d'anar aprenent per no repetir i caure en els errors del passat, però els seguim passant en el present. Casas recomana quatre dies per Terrassa, tant als terrassencs, per conèixer millor la seva ciutat, com a la gent de la resta de Catalunya, en un estiu on pren força el turisme de proximitat. El Teatre Principal i el Teatre Alegria tornaran a aixecar el taló a la tardor si noves mesures sanitàries no ho impedeixen. Del 19 de setembre al 20 de desembre, Terrassa Arts Escèniques i programa, bàsicament el principal, 12 espectacles, 8 per adults i 4 per al públic infantil. 7 han estat reprogramats de la temporada passada. Com a promoció, entre el 3 i el 6 de setembre es podran comprar dues entrades al preu d'una. El tret de sortida es donarà precisament fora d'aquests teatres. Serà a la Biblioteca Central, en Fuente Ovejuna, de la companyia Obsquené, una versió del clàssic de Lope de Vega que necessitarà la participació del públic per resoldre el crim. Amb Viejo Amigo Cicerón, Josep Maria Pou es posarà a la pell d'aquest orador romà, conegut pels seus discursos retòrics i filosòfics. La companyia terrassenca Circ Pistolet estrenarà al Teatre Alegria, Potser no hi ha final, una combinació de circ tradicional i modern a ritme de rock i acrobàcies. Anabel Castan, Ima Colomer, Pep Ferrer i Quimet Pla protagonitzen Un dia qualsevol, una comèdia sobre la gent gran. El cicle es tancarà el 20 de desembre amb La Gavina, on tres actrius, dos actors i un dramaturg parlen dels seus desitjos i amor pel teatre. A banda d'aquests espectacles, la programació inclou el Festival Simbiòtic, la primera jornada de teatre inclusiu i accessible a Terrassa, amb la representació d'Ordago a lo Grande. També el Festival Mig, Moviment i Transformació Social, que interrelaciona la dansa i el món audiovisual, i un entorn, un mitjà, un món, una certa contemporaneïtat, resultat de la intervenció artística feta a la ciutat durant l'estiu. D'espectacles infantils se'n programen quatre, un cada mes, i tots en diumenge i al Teatre Principal. El primer, el 27 de setembre, La nena dels pardals, un musical sobre l'extermini d'aquests ocells decretat pel president de la Xina als anys 50. A l'octubre, Jojo, de la companyia I tu què pintes, basat en la tècnica d'art amb sorra i amb titelles de gran format. La Inefable tancarà el cicle infantil el 13 de desembre amb El fabuloso museo de Lulu Colony, un viatge pel món dels contes més universals a través de l'olfacte. La companyia d'Aura Teatre Visual presentarà a finals de novembre Mobilus, inspirat en l'obra de l'artista plàstic Alexander Calder i que combina teatre visual, màgia, dansa, titelles, ombres, llum negra i circ.